Veïns i veïnes, enguany, més que mai, el dia de Sant Miquel serà molt especial i el volem viure al vostre costat, al teu costat. Viurem una festa major diferent, responsable però viva, curta però intensa. Ara és l'hora de gaudir d'una diada històrica. Ara és l'hora, tivenys. Fem del 29 de setembre un dia de festa major, un dia familiar i festiu. Hem confeccionat en Batros i per a Batros un dia per celebrar que, malgrat la pandèmia, el poble i la festa major ens retrobem. Som-hi! Veïns i veïnes, ara fa un any vivíem conjuntament un pregó i unes festes majors inoblidables. Acompanyat per les autoritats, conjunt de companys i companyes de l'Ajuntament de Tivenys, pubilles i hereus, entitats i associacions del poble i sobretot, acompanyats per un recinte ple, vivíem uns dies molt intensos. Uns dies de música, de festa, de carrer i sobretot també d'emocions compartides. Poc podíem imaginar que un any després no podríem viure les festes majors en normalitat per culpa d'una pandèmia que encara avui patim. I tot i així, el camí que hem recorregut des del setembre fins ara ha estat molt i molt positiu per Tivenys. Hem avançat i ho hem fet culturalment, amb més transparència, amb més participació i també, i sobretot, treballant els uns pels altres i ajudant-nos els uns als altres. El que hem fet com a poble, sobretot els primers mesos del confinament, ha estat no només exemplar, sinó que ha posat de relleu el que ens fa sentir orgullosos de ser de Tivenys, el per què ens agrada tant viure aquí. Aquells valors de la generositat, l'estima, la solidaritat i l'aprenentatge entre totes i tots. Ara toca fer una parada, gaudir d'una diada de Sant Miquel especial, viure-la al màxim i recordar-la per sempre. Veïns i veïnes, visca Tivenys, visca Sant Miquel i visca Catalunya.